Comencem la roda de premsa al partit de Copa davant del Rayo. Níl Solà. Uh, bon dia, míster. Bon uh, bueno, ja hem vist el, el, el tuit de, de, de la Cristina amb els jugadors que no entrenaven amiga, com està aquesta situació. Borja estava entrenant al marge, com està Eric de la lesió. I, d'altra banda, l'altre dia després del partit vas dir que havies d'analitzar què és el que havia passat. Uh, a més, en uh, fred, uh, quines són les conclusions uh, que has tret del partit d'altre l'altre dia? Sí, Borja, Justin i i Artero eh, estan fet entrenament, però també eh, dies de recuperació i es, estan molt a prou de, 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 de tornar al, a l'equip. Però eh, per demà encara no. Encara no. El, eh, Eric i, i David eh, estan millor, però hem d'anar bueno, pas a pas. Eh, veurem eh, sobretot... De, Eric per el diumenge i, i ja està, Toni i Joel, les baixes, eh, les baixes per, eh, per demà, la resta, tot, eh, tot el món està bé. I sí, he analitzat el partit i els nostres últims partits eh, en defensa i i necessito que, que l'equip este més junts, eh, que la nostra idea de viatjar jun, junts eh, es note més en qualsevol pilota eh, i, i hem de fer este, eh, esta millora en, en, en defensa i en atac. L'altre dia eh, es va faltar molt, eh, em a faltar eh, la situació de... Eh, eh, de lado a lado era de, del, costat a costat i, només no, no l'equip no va estar bé i, i és veritat que bueno, és un partit eh, que un partit de, de, de 30 que, que l'equip ha fet eh, pitjor de, de los últims eh, 30 partits. Eh és, a, a, vegades és, és normal. Bon dia, míster. Um, som vuit anys de la Copa. És moment ja de deixar-se de rotacions i mirar quin és el millor 11 per superar el Rayo? No, sempre he mirat el millor 11 eh, per superar l'eliminatori i, i sempre ho he fet eh, de la mateixa manera. Eh, tenim una gran plantilla, eh, qualsevol jugador està disponible per, a, per jugar i, i té molta confiança en tothom. Eh, demà farem el millor equip eh, possible per, a, per superar l'eliminatori el, i, i, i està en, en un quarts de final que, el, que seria un, pas, un pas més per... Eh, en, hem, de donar un pes més per, per fer història, perquè el Girona no, no ha arribat mai a, a semifinals i, bueno, és, és, un, bo, és un bon dia per, per passar de ronda i, i esperar el rival de, de quarts. Aquí, bon dia, mitja hora de material del diari esportiu. Em vull parlar sobre Juan Piblín, dos jugadors que estan tenint bastanta càrrega i que ara en doble partit, no sé si li preocupa això, i si veuen tal o monjo a, l'onze. l'11. Estan convocats, eh, demà veurem, eh, però em preocupa el partit de demà, no més. Eh, demà és un partit molt complicat, molt difícil, és un partit eh, eh, del no-cauc, eh, hem de guanyar perquè si no estem fora eh, per això necessito la millor versió de l'equip i, i a un disponible eh, farem el millor per, per guanyar, per intentar guanyar. Bon dia, Michel. Uh, això que et preguntava en Nil del partit de l'altre dia, tu vas arribar a dir que potser us havia vingut bé uh, aquest cop per fer baixar una mica els núvols i continues pensant? <laughs> Eh, és veritat que quan tu eh, penses que estàs molt, molt bé i, i, i que ets invencible, eh, a vegades els peti, petits detalls eh, no, no surt com, com ho no? I penso que en el petit, en el petit detalls eh, hem, hem fallat, no? eh, l'altre dia. I és, és bo eh, sentir en el camp que el rival és millor. Però eh, estar, estar més, més despiert mm, Ja t'has enfrontat diverses vegades al Rayo Vallecano, però també és curiós no? que hagis de jugar contra el Rayo dues eliminatòries a més a més de, de Copa. L'altra vegada van guanyar ells, o sigui, què n'esperes ara? Bueno, espero guanyar, però serà difícil i, i complicat. És un gran equip, eh, porta eh, tres temporades en primera i té jugadors eh, d'un nivell molt, molt alt. Però nosaltres també som un equip que, que és difícil de guanyar. Ho hem demostrat eh, eh, aquest any i, i espero continuar de la mateixa manera. Eh, partit difícil, partit, eh, és veritat, de, de sensacions eh, difícils per mi, però, però ja a poc a poc és, estic més acostumbrat, eh, acostumat. Quin raio t'esperes? Perquè havien dit que fins i tot com que tenen poc temps després per jugar al partit de Lliga, que potser no hi hauria jugadors tan habituals ells eh han tingut més temps de preparar aquest partit que nosaltres. Eh no han jugat eh, el cap de setmana pa, eh, passat, eh per això penso que farà el millor equip eh que té el seu cap eh Francisco. Francisco. No sé, eh, espero un raio un, un rayo, eh, per guanyar. Sempre ho han fet i espero un equip que que no ha jugat i jugaran eh, jugadors més, més habituals. No? No sé. I després et volia demanar per quin aspecte esperes a Montilivi. De moment sembla que l'entrada no ha de ser de les millors d'aquesta temporada. No sé què et pots animar l'afició perquè vingui. Animo a tothom. Eh, no sé què, què hem de fer per, perquè estem a prova amb nosaltres, eh, necessitem molt, eh, demà és un partit eh, que ens donaria eh, estar a prova de, de fer història, eh, estar en semifinals de, de, de Copa del Rei seria un partit només, no eh, eh, per mi és un partit molt important i necessitem a, a la nostra gent, junts són, són més forts i i espero que al final eh, eh, la gent s'anime a estar eh, en Montilivi, que, que quan estem junts eh, es nota molt i els jugadors eh, és més fort i quan falta eh, una mica d'oxigen, eh, oxigen, no? oxigen. eh, ells eh, es donen a l'equip. Eh, per això espero que, que l'afició esté amb nosaltres. Hola, Michel, bon dia. Eh, ha repetit ja un par d'ocasions bueno, el objetivo, o, o les ganes de poder fer història i llegar a, a, semifinales en la Copa del Rei. Això està a dos partidos, a dos victòries a, a partit únic, però també supondria una carga de partidos de dos partits per setmana durant el pròxim mes. ¿Cómo está afrontando, cómo se está preparando el equipo anímica y físicamente para, para esa posibilidad? ¿Y se te preocupa más que te ilusiona o, o al revés? No, me ilusiona más. Eh, nosotros eh, al principio de temporada tenemos eh, varios objetivos. El, el propósito más importante era que el Girona estuviera tres temporadas seguidas en primera. Eso está conseguido. El segundo era que, estuviéramos, eh, que superáramos los 51 puntos que de la época de Machín, que no lo han hecho todavía, no lo, nadie lo ha hecho y sería hacer historia y estamos a dos puntos de conseguirlo y tenemos 18 jornadas por delante, vamos a ver si lo conseguimos lo más pronto que tarde. Y el tercero era superar la décima posición, que es la mejor puntuación en la historia del Girona. También podemos estar cerca y luego miraremos otros objetivos y el cuarto objetivo es eh, la Copa del Rey pensar partido a partido porque son eliminatorias a partido único y, y cada vez que pasamos una eliminatoria es un paso más para llegar a, a hacer historia y, y bueno, tenemos esta eliminatoria por delante que nos eh, dejaría a una sola eliminatoria de, de poder llegar a las semifinales. Eh, el equipo físicamente está bien, eh, todos los jugadores están preparados. Hoy ha, había gente un poquito con alguna molestia de, del domingo, pero pero están todos para competir mañana al 100% y no ponemos ningún tipo de excusas, estamos preparados para, para mañana hacer un gran partido. Y si no lo hacemos, no será por culpa del, del físico o de no pensar que, que es un partido súper importante para nosotros. Y en la liga el domingo estaremos preparados para competir contra el Sevilla en las mejores condiciones, estoy convencido. Y vamos a mirar partido a partido. Vamos a... Y cuando consigamos estos objetivos que te he hablado... Tendremos la ilusión de generar nuevos objetivos todavía más importantes y que eh, a principio de, de temporada ni soñábamos con ellos. Objetivos como ir a Europa, objetivos como llegar a Champions. Creo que en nuestra cabeza no estaba ni mucho menos a principio de temporada y quiero que se entienda bien esto porque a veces la exigencia de fuera eh, no está acorde con la realidad de, de, de este equipo. Y este club ha hecho cosas muy grandes, muy bonitas en lo que llevamos de temporada. pero eh, tenemos que tener los pies en el suelo y ser humildes para reconocer que, que a veces el rival puede ser mejor que nosotros. Hola, Michel. Uh, bon dia. Bon dia. Parles que tens uh, tots els jugadors disponibles. L'altre dia vas dir que Sigankov no l'havies vist amb gaire o amb prou ritme de competició. Uh, I Ángel Herrera va estar una estona allà, però al final no va acabar d'entrar. Els veus per sortir ja de, de titulars? Sí, necessiten jugar necessiten jugar per, eh, per estar el abans possible en el ritme del, de l'equip. Eh, és veritat que la competició no és el mateix que l'entrenament, però estan bé i, i podem, demà poden jugar. Eh, es necessito... Les necessito molt i necessitem que, que en la seva millor versió eh, ja. Eh, per això penso que, que han, de jugar minuts demà i no, no sé si de, al principi del partit o després, però necessito que, que agafi minuts. Minuts. I llavors una altra cosa, demà torna Francisco, l'entrenador que estava aquí abans que, que arribessis tu. Quina rebuda esperes que tingui i si creus quina part de culpa en té a ell també del moment actual que, que viu al Girona? No, ah, no sé, és, no és una pregunta per mi, eh, però espero que, que la gent... Perquè me, en, em sembla un... bueno, i, i conec molt el, seu costet, i ell també, i el Rayo eh, també, també eh, parlen molt bé d'ell, és un cos tècnic molt maco i, i, estic convençut que, que aquí la gent eh, eh, aplaudirà o estarà contenta per el... Eh, <coughs> per la, la volta de Francisco aquí. Eh, ell va fer dos eh, play-offs i va fer una feina molt bona, eh, sin la sort de, de pujar, però penso que tothom té un record molt bo de, del seu pas eh, per aquí. I de veritat que tenint gent eh, a prou, el, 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 el i jo i, i tothom parla molt bé d'ell i del seu cos tècnic que, que és veritat que conec algun d'ells Una última pregunta en castellano per als companys de Onda Madrid Michel, um, com veus esta eliminatòria i si dà alguna ventaja jugar en casa tenint en compte que el Rayo ha uh, ganado més punts fora que, que en casa No, jo eh, La eliminatoria está al 50%, eh, es un partido muy difícil contra un equipo de primera división que lleva tres temporadas haciendo las cosas muy bien, el año de, del ascenso también, eh, bueno, un partido complicadísimo a nivel de juego, pero eh, la pequeña ventaja existe que, que jugamos en casa, eh, jugar en Vallecas sería una dificultad añadida por el ambiente, por el, cómo se sienten ellos en casa, y yo prefiero jugar aquí en Montilivi contra el Rayo que, que no en Vallecas, eh, creo que es, eh, bueno... Eh, espero que, que se note mañana esa pequeña ventaja, pero es un partido muy complicado, muy difícil. Y, y ellos vienen con esa pequeña ventaja también de que han descansado el fin de semana y nosotros no. Han podido preparar más eh, en el entrenamiento el partido. No, ya no hablo de nivel físico, sino hablo de nivel de preparar un partido con la mente puesta en jugar el miércoles. Nosotros preparamos la semana jugando en Almería y hoy hemos des, eh, han recuperado muchos jugadores ayer recuperaron todos en campo hemos hecho muy poco para eh, para pensar en el rayo entonces en ese sentido ellos han podido preparar mejor la eliminatoria nosotros no pero tenemos el factor casa que también creo que, que puede ser importante